trobem reunits amb motiu d'un important esdeveniment per a la nostra comunitat. Reem a Dominicà com a nou rector de la nostra parròquia d'Església del Rosari de Fontanars dels Alforins, un poble preciós i acollidor. Siga benvingut la comunitat parroquial el rep amb molta alegria. Un nou repte s'estranteja per a vostè i per a nosaltres. A l'ajuda de Déu i de la nostra patrona, la Mare de Déu del Rosari, treballarem per edificar l'Església, per revitalitzar-la i per afirmar-la. I per aconseguir-ho, des d'ara definim la nostra disponibilitat i les nostres forces. En aquesta nova etapa que hem començat, esta senzilla comunitat parroquial només vol demanar que es pugui parlar i dialogar amb vostè. Moltes gràcies i benvingut. I ho fem donant el càntic de Galança.
los cánones 519 al 524 del Código de Derecho Canónico, le nombramos párroco de la parroquia de Nuestra Señora del Rosario de Fontana del San Juanito. Le conferimos las facultades necesarias para el desempeño de este cargo, de acuerdo con las disposiciones canónicas y normas vigentes en esta archidiócesis, esperando que en el ejercicio del mismo podrá todo el ser prudente que el bien del que requiere. Desde el momento de la toma de posesión, obtiene y está obligado a ejercer la pastoral de la parroquia que se le ha confiado, dado en Valencia a 1 de julio de 2019. Antonio Cardenal Cañizares Llobera, arzobispo de Valencia, por mandato de su excelencia reverendísima José Francisco Castelló Cordén, canciller secretario. Pues que el aplauso acompañe también este momento. Lectura de la profecía de la luz. ¿Hasta cuándo, Señor, pediré auxilio sin que me oigas? Te gritaré violencia sin que me salves. ¿Por qué me haces ver crímenes y contemplar opresiones? ¿Por qué pones ante mí destrucción y violencia y surgen disputas y safra contienda? Me respondió el Señor: escribe la visión y grábala, en tablilla que se lea de corrido, pues la visión tiene un costo, pero llegará a su término sin defraudar. Si se atrasa, espera en ella, pues llegará y no tardará. Mira al altanero, no disfruta, pero el justo por su fe vivirá. Palabra de Dios. Salmo responsorial. Ojalá escuchéis la voz del Señor, no endurezcáis vuestro corazón. Ojalá escuchéis la voz del Señor, no endurezcáis vuestro corazón. Venid, aclamemos al Señor. Demos víctoras a la roca que nos salva. Entremos en su presencia dándole gracias, aclamándolo con cantos. Ojalá escuchéis hoy la voz del Señor, no endurezcáis vuestro corazón. Entrad, postrémonos por tierra, bendiciendo al Señor el hedor nuestro, porque Él es Dios, y nosotros su pueblo y el rebaño de el día. Ojalá escuchéis hoy la voz del Señor, no endurezcáis vuestro corazón. Ojalá escuchéis hoy la voz, no endurezcáis el corazón como el de Meribá, como el día de Masá en el desierto, cuando vuestros padres se pusieron a prueba y me tentaron aunque no me han visto mis ojos. Ojalá escuchéis hoy la voz del Señor, no endurezcáis mi corazón. Lectura de la segunda carta del apóstol de San Pablo a Timoteo. Querido hermano, te recuerdo que vives el don de Dios, que hay en ti por la imposición de mis manos. Pues Dios no nos ha dado un espíritu de cobardía, sino de fortaleza, de amor y de templanza. Así pues, no te avergüences del testimonio de nuestro Señor, ni de mí, su prisionero. Antes bien, toma parte en los padecimientos por el Evangelio, según la fuerza de Dios. Ten por modelo las palabras sanas que has oído de mí en la fe y el amor que tiene su fundamento en Cristo Jesús. Vela por el precioso depósito con la ayuda del Espíritu Santo que habita en nosotros. Palabra de Dios. Recibe el Evangelio de Cristo, del cual fuiste constituido mensajero. Anuncia este mensaje de salvación con deseo de enseñar con toda la familia, por medio de la catequesis en la homilía, ayudando a tus hermanos con más su vida con la palabra de Dios. En nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Aleluya, aleluya.
Jesús, sent anar a Nazaret, on s'havia criat, el dissabte, com tenia per costum, va entrar a la sinagoga i s'alçà a llegir. Li donaren el volum del profeta Isaías, el desplegà, i va trobar el passatge on hi ha escrit: «L'esperit del Senyor reposa sobre mi, perquè ell m'ha ungit. M'ha enviat a portar la bona nova als pobres, a proclamar als captius la llibertat i als cecs el retorn a la llum, a posar en llibertat als oprimits, a proclamar l'any de gràcia del Senyor». Després, enrotllar el volum, al retornar a l'ajudant de la sinagoga i es va asseure. Tots els que eren a la sinagoga tenien els ulls posats en ell. Aleshores començà a dir-los: «Avui es compleix aquesta escriptura i a cap Déu d'escoltar». Tots l'aprovaven i es meravillaven de les paraules de gràcia que eixien de la seva boca. Paraula del Senyor. Tots els que eren a la sinagoga tenien els ulls posats en ell. Són paraules que podem escoltar en la proclamació d'aquest Evangeli. I això que diu l'Evangelista d'aquells que eren presents aquell dissabte a la sinagoga de Nazaret, escoltant i com el comentari que Jesús feia del text del profeta Isaías, llegit per ell mateix, pot aplicar-se avui a tots nosaltres. Cridats a reconèixer sempre en Jesús de Nazaret el compliment definitiu de l'anunci profètic. Aquest és, per tant, el rostre de Crist en el que hem de posar permanentment tots els cristians els ulls de la fe i de l'amor. També aquesta vesprada i ací en aquesta celebració. Sens dubte, la imatge amb la que ens sentim més fàcilment identificats. Al llarg del nostre ministeri, quantes vegades ens haurem parat en el capítol 10 de l'Evangeli de Joan per llegir i rellegir i escoltar des del fons la veu del bon pastor. Jo soc el bon pastor. El bon pastor dona la vida per les seues ovelles. El qui va jornant, el qui no és pastor, tant se li dona de les ovelles. Jo soc el bon pastor. Conec les meves ovelles i elles em coneixen a mi, tal com el Pare em coneix i jo conec el Pare. Jo dono la vida per les ovelles i tinc altres ovelles que no són d'aquest ramat i també les he de guiar. Felicitar-vos a tots, els del poble, els que esteu ací, els que estan de fora ja coneixen amb què, ja el coneixen. Els del poble, que sou la majoria,
construir una iglesia. No con él. Yo os felicito. En él, en la seva manera d'estar, en la seva manera de relacionar-se amb tots vosaltres, aneu veient els trets de Jesús, els trets de l'Evangeli. Podreu anar comprovant com en ell va apareguent la imatge d'eixe Jesús que és servidor, sempre obert, disponible a atendre, a acollir, a donar el millor de si mateix. En Miquel trobareu la imatge del bon pastor, les inquietuds més profundes, més sanes, més humanes i més cristianes de la persona de fe, del capellà que viu realment arrelat en la espiritualitat del seguiment de Jesús. I trobareu en ell la entrega total a la seva presència enmig vostre. Vos felicite. Teniu en ell un tresor d'or. Cuideu-lo. Cuideu-lo. Acompanyeu-lo. Fiqueu en ell la vostra confiança i el vostre tendror, els vostres sentiments. I trobareu en ell la resposta d'un home sincer que viu l'Evangeli de Jesús. Amén. Anem a fer la nostra confessió de fe. Formulareu les preguntes i en cadascuna d'elles sí. Creiem en Déu Pare Totpoderós, creador del cel i de la terra. Sí, creiem. Creieu en Jesucrist, únic Fill seu i Senyor nostre, que nasqué de Maria Verge, patí i fou sepultat, ressuscitat entre els morts i seu a la dreta del Pare. Sí, creiem. Creieu en l'Esperit Sant, la Santa Mare d'Església Catòlica, la comunió dels sants, la remissió dels pecats, la resurrecció dels morts i la vida eterna. Sí, creiem. Esta és la nostra fe i esta és la fe de l'Església que ens hauríem de professar en Jesucrist, Senyor nostre. Amén. Elevemos a Dios nuestras plegarias para darle gracias por el bien que hace a su Iglesia por el ministerio de los presbíteros y para pedirle que este servicio no falte nunca a su pueblo santo. Por la Iglesia, para que, fiel a su maestro, aparezca ante el mundo, como sale la tierra y luz que alumbra las tinieblas. Debemos al Señor. Por la paz del mundo, para que se aleja de los pueblos el hambre, las calamidades y las guerras. Debemos al Señor. Te rogamos, Señor. Por todos los hombres del mundo que padecen hambre o enfermedad, por los emigrantes, los desterrados, por los privados de libertad y todos los que sufren. Roguemos al Señor. Te rogamos, Señor. Por nosotros mismos, para que nuestras vidas se vayan transformando en testimonio transparente del amor de Dios. Roguemos al Señor. Te rogamos, Señor. Padre Santo, que has querido servirte del ministerio de los presbíteros para hacer a tu pueblo partícipe de la salvación, acoge nuestras súplicas y oraciones
y haz que aumente el número de los que responden a tu llamada con disponibilidad generosa y fiel. Por Jesucristo nuestro Señor. Amén. Este es el sacramento de nuestra fe. Recuerda a tus hijos Julio Míos Camora, Rosario Bartolé Milán, Dulgarra Vidal Campos, Carlos Bartolé Milán y cuantos hermanos nuestros que durmieron la esperanza de la resurrección. Y de todos los que han muerto por tu misericordia, admítelos a contemplar la luz de tu rostro. Ten misericordia de todos nosotros, y así con María, la Virgen Madre de Dios, su esposo San José, los apóstoles y cuantos vivieron en tu amistad a través de los tiempos, merezcamos por su Jesucristo compartir la vida eterna y cantar tus alabanzas.
todo honor, toda gloria, por los siglos de los siglos. Y ahora vamos a dirigirnos al Padre con la oración que Jesús nos enseñó. En nuestro mundo no todos están seguramente tan bien como nosotros. Hay mucho dolor, mucho sufrimiento, mucha relación rota, muchos estómagos vacíos, muchos niños de las moscas, mucha droga, muchas adicciones. Y ahí el cristiano ha de tener una palabra, no podemos pasar desapercibidos, no es mi problema, sí es nuestro problema. Los que intentan vivir usando el estilo de Jesús lo van a hacer también a la altura y sobre todo a los pies de los más desvalidos de este mundo. Digamos al Padre la oración que Cristo nos enseña. Padre nuestro, que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdónanos nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación, sino líbranos del mal. Líbranos de todos los males, Señor, y concédenos la paz en nuestros días, para que, ayudados por tu misericordia, vivamos siempre libres de pecado y protegidos de toda perturbación, mientras esperamos la gloriosa venida de nuestro Salvador Jesucristo. Señor Jesús, que dijiste a los apóstoles: la paz os dejo, mi paz os doy. No tengas en cuenta nuestros pecados, sino la fe de tu Iglesia. Y conforme a tu palabra, concédele la paz y la unidad, tú que vives y reinas por los siglos de los siglos. Amén. La paz del Señor esté siempre con nosotros. Démonos fraternalmente la paz.
concédenos, Dios bueno, que nos aumentemos y saciemos en los sacramentos recibidos, hasta que nos transformemos en lo que hemos tomado. Por Jesucristo nuestro Señor. Amén. El Señor esté con vosotros. La bendición de Dios Todopoderoso, Padre, Hijo y Espíritu Santo, descienda sobre vosotros. Sobre mig minut us prometo. Més no, perquè com s'han dit ja tantes coses i tan interessants, sobretot les flors, però flors amb espines que m'ha deixat com a regal l'amic Vicent Amargós, servici, bon pastor i espòs de la comunitat que se m'ha encomanat. Espero que puguem tenir una relació fluida, una relació humana, sobretot el que hem d'intentar és això. Si l'Evangeli, l'estil, el tarannà de Jesús és alguna cosa que ens humanitza, si no arribem ahir, mala cosa. Ens hem de fer més persones pel contacte amb ell, per la seva paraula i per la seva manera d'entendre la vida. I això és el que hem de fer nostre. La comunitat i les persones en les que hi ha l'amistat està consolidada i arrelada, doncs una vegada més vos dono les gràcies per la vostra presència física. Quan torneu al poble digueu que encara estic en ganes de donar què fer. Estic viu. I a les persones amb les que em trobo ara per primera vegada, gràcies a la corporació municipal i a totes, em van dir que convidarien a totes les entitats locals. Aquesta invitació la faig també meua. Gràcies a tots. Tenim un camí per davant i sobretot el que ha estat en el rerefons de tot el que s'ha dit. I el papa Francesc que ens repeteix contínuament. Una església de portes obertes. No vol dir per a fer entrar a la gent, sinó per a eixir nosaltres a trobar-nos amb la gent. I sobretot, a més desbapuja, acompanyar-los en el seu camí de vida. Som fràgils, som pecadors, som limitats, la condició humana imposa les seues normes, les seues regles, i el món té molt de dolor i la vida és dura. Alguns diran, és de predicador. Doncs pot ser que siguin tontones de predicador, però hi ha que intentar-se com el mocador i no secar i dur un bon pantal per a poder servir en actitud sempre de servici. Espero que el temps que estic entre vosaltres, un temps de gràcia, o siga per a tots. A mi se m'ha donat gratuïtament. A vosaltres també gratuïtament se vos ha estat donat un capellà. Quants anys estaré així? Suposo que 30, com don Antoni no, perquè ja m'ho he mort. Per cert, vaig estar parlant amb don Antoni l'altre dia, allà per telèfon a la residència, on està en quart de Poblet, en la residència, i em va dir, parlant de la catxarreria que m'ha deixat en casa, tots els artilugis de càmeres, vídeos, tot això, aquest món en el que ell s'hi sentia a gust, em va dir una frase, estima'ls tal com són, és l'únic que necessiten aquestes persones. Per aquesta actitud vaig intentar fer-la meua i a la vostra total disposició em teniu així. Espero que també en tingueu a mi, que al fi i al cap d'això es tracta. Mis minuts, ja està. Amen.
Sí.